La promulgació de les lleis estatals que estableixen el límit de despesa per a les administracions locals, així com la coneguda com Llei Montoro, que impedeix la contractació de personal o les inversions, a pesar de que un ajuntament tinga resultat positiu als seus comptes, està llastrant l'acció municipal a tot el país. És el que porten anys denunciant dels ajuntaments, que a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla es troben en bones condicions econòmiques. La llei ni tan sols permet cobrir les baixes del personal municipal, ralentint l'acció de l'administració. Si al factor legislatiu se li afegís l'elevada taxa d'atur juvenil, el resultat és la recerca de mesures que siguin capaces de posar solució a tots els problemes. Una solució que, almenys temporalment, pot passar pel pla Valem Joves Plus, al que s'ha adherit l'Ajuntament d'Alcoi. Dotat amb més de 50 milions d'euros per a tot el País Valencià, este pla en reserva 2,5 per a la capital de l'Alcoià, que podrà contractar durant un any a 100 joves per a que treballen en l'administració. 20 d'ells ho faran en tasques administratives o funcionals i la resta en les brigades municipals. Un programa amb tres objectius claus: millorar l'ocupabilitat dels joves menors de 30 anys, facilitar l'adquisició d'una primera experiència laboral i posar en valor tot i ser talent, tot això que saben fer els joves, posar-ho en favor de l'economia productiva, en aquest cas, a més, a través de l'Ajuntament i, per tant, dins del seu propi poble en la majoria dels casos. És una inversió pública que permetrà consolidar la recuperació econòmica que hem iniciat al país. No hi havia millor manera de donar-li oportunitat als joves de tots els oficis i professions que a través dels ajuntaments que toquen tots els pals de la baralla. Estem parlant de 2,5 milions d'euros que va destinar el Servef per a la contractació de joves, per a la contractació a voltant de 100 joves a la nostra ciutat. I com deia, Alcoi és una ciutat que els últims anys s'ha comportat d'una manera dinàmica, que hem i estem canviant la tendència, i hem passat en els últims 5 anys de ser una ciutat que tenia una tassa d'atur per damunt de la mitja provincial i per damunt de la mitja autonòmica a estar en aquests moments per baix de la mitja provincial i la mitja autonòmica. A dia d'avui, l'administració local alcoiana funciona amb el mínim de personal, una situació que s'espera revertir a partir del proper juliol, quan es posa en marxa el pla a la ciutat. Tots els interessats poden inscriure's a les oficines del Servef i dins del programa de garantia juvenil. Opten a un salari de 26.000 euros bruts anuals de mitja, a més d'un increment del currículum i a una major possibilitat d'inserció laboral en acabar el pla. Amb ells, la ciutat espera sumar una reducció del 15% en la taxa de desocupació juvenil, xifra que afegirà la reducció del 24% respecte a la mitjana regional i estatal. Va servir-nos per a donar aquesta oportunitat, que puguen tindre aquesta ocupació durant un any els nostres joves, que puguen adquirir les capacitats, els coneixements necessaris durant un any, i també algo importantíssim, que té un valor molt gran poder contratar a 100 joves durant un any, però també el ciutadà en general va haver-se beneficiat en una millora dels serveis públics, perquè tots aquests joves van a treballar per a millorar els serveis que presta l'Ajuntament en un moment molt difícil per a l'Ajuntament, en què les restriccions de la llei Montoro ens impedeix contractar, ens impedeix cobrir baixes. Tenim molts departaments d'aquest Ajuntament en baix mínims. En el cas de la ciutat d'Alcoi, l'atur entre els joves s'ha reduït més d'un 24%. Enhorabona, alguna cosa deu estar fent l'Ajuntament també des de l'inici de la legislatura. I tot i això encara queden 762 joves que no tenen treball. En definitiva, els joves al País Valencià continuen tenint importants dificultats per inserir-se de forma adequada en el món laboral. S'espera que la propera setmana es conega la dotació que rebran la resta d'ajuntaments de les comarques dins del pla Avalem Joves Plus.